Hola, soc la Sandra, soc maquinista del Cremallera de Montserrat i també de funiculars. Porto aquí al Cremallera 16 anys, vaig inaugurar el 2003 amb moltes ganes i molta il·lusió, després d'uns mesos molt durs de formació amb ferrocarrils. Doncs com és el meu dia a dia? El meu dia a dia comencem normalment amb torn d'unes 7 hores i mitja. Comencem a revisar una mica el tren abans de fer el primer trajecte. Aquí la feina és molt diversa. Fem des de conduir el tren, tasques d'atenció al client, venda de bitllets. És molt diversa, llavors no és monòtona. El Cremallera de Montserrat és un tren molt segur. Portem una velocitat d'itinerari de 21 km/h perquè els turistes que hi van a dintre del tren puguin fer les seves fotografies i gaudir del paisatge de la muntanya de Montserrat. Tenim molts sistemes de seguretat, entre ells un amb un nom una mica curiós, que alguns deuen conèixer, que es diu a l'home mort. És un pedal que portem els maquinistes i les maquinistes als peus i hem d'estar tocant de manera constant perquè el tren sàpiga que nosaltres estem pendent de la feina i del trajecte. Si aquest pedal no li fem cas, llavors el tren s'aturaria per seguretat. De la muntanya de Montserrat la veritat és que m'agrada tot, perquè és que allà on miris i segur que hi ha molts racons que no conec, però la muntanya de Montserrat és molt maca i el paisatge sempre és canviant, llavors això també la fa diferent i extraordinària. I evidentment treballar en un entorn així gairebé no tindria més a dir, però realment trobem que els clients tenen a vegades situacions molt maques i divertides i curioses i sol ser molt amè i molt divertit. I formem un equip molt maco, molt xulo de companys i companyes aquí a Montserrat. De fet, per poc temps que passis aquí amb el nostre equip verd, que nosaltres ens diem a l'equip verd, quan algú marxa, pel que sigui, sempre fem un comiat extraordinari i tenim sempre constant contacte perquè deixem petjada, tenim un equip molt divertit, molt maco i fem molta pinya. La veritat és que ens ajudem molt tots.